Benvinguts i benvingudes una altra vegada a una nova sessió de Lutri Music. Aquesta vegada, sessió 6, un programa de música dirigit per la ràdio Miquel Utrillo. Comencem amb la cançó Loveful, de The Cardigans. Aquesta cançó es va llançar per primera vegada a l'any 1996 i el seu nom, Loveful, que es tradueix en català com a moboig, és a causa de que la cançó parla sobre un amor fantasiat, a tal punt d'arribar a ser un amor boig. Continuem amb la cançó Light Shower de Melanie Martínez. You are the light I've been searching for forever. Feels like man, I really never felt the rain. Aquesta cançó parla de que el personatge ja ha trobat la llum que està buscant fa temps. Ara escoltarem Is It a Crime d'una artista de música que s'anomena Sade. A mi, personalment, m'agrada molt aquesta cançó pel ritme que té, que és molt lent, però encara hi ha algunes persones a qui no li agrada molt aquesta cançó. Per últim, tenim la cançó Moonlight, de Kali Uchis. Aquesta cançó té un ritme molt pegadís i molt bonic, o per lo menys, per mi ho és. I aquí finalitza la sessió d'aquest nou Utri Music i esperem que hagueu gaudit d'haver escoltat aquestes diverses cançons. Fins una altra!